14 locals buits del barri de la Montserratina han aixecat la persiana perquè emprenedors que volen establir el seu negoci a Viladecans els visitessin. Nosaltres el que volem garantir és que el tipus de client que tinguem al voltant el puguem, bueno, que el bar funcioni només amb esmorzars i dinars, que no tinguem que obrir la nit i que puguem treure endavant el bar només amb aquest horari. La iniciativa Aixequem les Persianes de la Montserratina forma part del pla de barris i té per objectiu dinamitzar comercialment la zona. Sobretot el que es tracta avui és de posar en comú, que es coneguin propietaris i emprenedors. És com una gran sessió de networking, no? de treball al carrer, de visita directa als locals dels propietaris que han volgut obrir-lo avui. I per tant, és el valor principal, la coneixença, no? el posar-se en comú. A partir d'aquí poden arribar a acords o no. Aquests contactes entre propietaris i emprenedors donen els seus fruits. L'any passat, a partir d'una jornada similar, dos negocis van decidir establir-se al barri. A més, en dos dels locals visitats s'hi han establert de manera puntual negocis que a dia d'avui només tenen presència a internet. Tot i que de moment encara els queda molt camí per recórrer, aquesta és una primera experiència davant el repte d'obrir una botiga. Tenim idea de muntar alguna cosa juntes. Jo faig el tema reposteria creativa i ella scrap. Llavors volem fusionar-ho, fusionar les dues idees. Les xarxes socials, el boca a boca, amics, familiars i bueno, i amb això. Comencem amb això. Aquesta proposta del Pla de Barris està coordinada de manera directa amb els serveis de promoció econòmica de Can Calderón. L'objectiu, que aquests emprenedors converteixin les seves idees de negoci en una realitat. Dimarts a les 6 de la tarda, al Casal de la Montserratina, s'organitza també un debat obert que permeti definir estratègies per dinamitzar els locals comercials del barri.